Barcelona, ciutat ferida sota el setge i els bombardeigs que destrossen la bandera de Santa Eulàlia i els emblemes d'un poble mil·lenari. Barcelona, violentada i reduïda amb cruesa dins les muralles. Ciutat soferta, ciutat dolguda, en veure com la lluita encoratjada s'esmicola en mil bocins a l'ombra de la història. On dieu que fa estada la defensa justa d'una terra? On dieu que reneix la lluita aferrissada del passat d'una ciutat que no ha cicatritzat? On sent els clams de llibertat que mai no dormen, que jeuen pacients i sempre esperançats de sota llargs silencis de llambordes? Una vegada i una altra, avui mateix, torna i recomença el que no s'ha resolt i vol deixar de ser somieig tan sols latent del temps.